Bona tarda i gràcies un cop més per ser aquí. Les coses no són fàcils, però intentem adaptar-nos a les noves realitats, encara que sigui a darrera hora, com diumenge a la tarda, que va ser bastant electritzant. I finalment, doncs, el respecte i el reconeixement a les garanties sanitàries que ofereix la cultura, doncs, va permetre que, sortint o acabant les sessions a les 10 del vespre, poguessin mantenir les 4 sessions diàries, canviant l'horari, bàsicament el de la sala Laia, però mantenint íntegrament, de moment, la programació. Això ens afectava, ja sabeu que les coincidències sempre són terrorífiques, doncs això ens afectava plenament el dia d'avui, que és el dia del patrimoni audiovisual, que per dir d'alguna forma és el dia de referència de tota la gent que ens dediquem a la preservació de la memòria audiovisual, no només Filmoteca, sinó altres entitats, i alterava la programació. La voluntat era que les dues sessions de patrimoni poguessin ser consecutives i, per tant, compatibles, però l'adelantar l'horari de la Laia, doncs, han tingut que ser simultànies i aquí sí que no hi havia més combinacions possibles. Tot i això, per nosaltres avui és un dia important, és un dia de celebració, és un dia que ara, a continuació de la sala al costat, presentarem oficialment aquest nou programa que es diu Bàsics i Singulars de la Filmoteca de Catalunya, en el qual, doncs, hi ha una de les manifestacions de la importantíssima feina que fa el Centre de Conservació i Restauració de la pròpia Filmoteca. Portem anys treballant amb aquest projecte, és un projecte en progrés, i ara, doncs, després d'una primera etapa només amb els bàsics, era el moment d'oferir aquest segon catàleg. Catàleg que inclou alguns dels curtmetratges que es veuran a l'altra sessió i que inclou una quinzena de nous llargmetratges, entre els quals hi ha aquest últim sàbado de Pere Balanyà, que ha estat objecte de restauració digital per part del 2DR. Sense més preàmbuls, agraïm un cop més la vostra presència, la feina extraordinària del 2DR, la col·laboració de la Fundació Banc de Sabadell, que ens ha recolzat aquest projecte des de l'inici, l'ha renovat amb aquesta nova fase i amb la perspectiva que aquestes pel·lícules de la nostra memòria, del nostre patrimoni, circulin per filmoteques de tot el món, igual com ho estem fent fins ara. Passo la paraula a la Mariana Brutxo, que és la cap del Centre de Conservació i Restauració, i a la Rosa Cardona, que és la nostra conservadora, que us parlaran de la sessió d'avui i de la pel·lícula que veureu a continuació. Gràcies. Hola, doncs sí, com us deia l'Esteve, avui és un dia que, en paraules d'un company de la Filmoteca, és la nostra festa anual. Fa un any també, doncs, fèiem sessions especials, a més d'unes jornades específiques coordinades amb l'Arxiu Nacional i la Biblioteca de Catalunya, que d'alguna manera, afegint-hi Televisió de Catalunya, som les 4 institucions que conservem i tenim cura del patrimoni audiovisual, perquè hem de pensar que el patrimoni audiovisual és molt ampli i pot tenir des de temes de ràdio, televisió, imatge en moviment i també so. Doncs agrair-vos que vingueu avui, que és aquest dia tan especial per tots els arxius del món, i que és avui perquè des del 2005 la UNESCO va voler commemorar aquell 27 d'octubre de 1980, data en què es va aprovar la recomanació per a la salvaguarda de les obres audiovisuals. Aquest document va ser un punt d'inflexió en la conservació i valorització del so i les imatges en moviment arreu del món. Avui, doncs, fa 40 anys d'aquella recomanació i la mateixa Filmoteca podríem dir que gairebé és un exemple i que ha nascut en paral·lel, no? Doncs la Filmoteca es crea l'any 81, però no va ser fins al 1992 que vam tenir un arxiu que potser algú de vosaltres va veure, que estàvem als baixos de la Campana. I, afortunadament, des del 2013 hi ha el Centre de Conservació i Restauració, que és una de les de les seus de la Filmoteca de Catalunya, el Raval i Terrassa, i que ha estat específicament dissenyat per tenir cura de la col·lecció fílmica.
però també dir-vos que la Filmoteca no només és la col·lecció fílmica a nivell audiovisual, sinó que des de la biblioteca i al llarg de tots aquests anys s'han anat recuperant també bandes de so, fotografies, vídeos. Per tot plegat, podríem dir que la Filmoteca és la institució de referència a nivell de Catalunya del patrimoni cinematogràfic, entenent aquest d'una manera molt diversa, perquè podem parlar de patrimoni industrial, patrimoni gràfic, patrimoni de diferents tipologies, però el que és audiovisual realment som el referent a nivell de cinema. Un dels objectius que buscava la UNESCO quan declara dies del patrimoni, dies, ja ho sabeu, que hi ha dies per tot, però quan la UNESCO posa el seu segell és també amb una política de voler aconseguir, doncs, especialment en primer lloc, conscienciar el públic sobre la necessitat de preservació. Això realment era clau perquè s'ha perdut moltíssim. Encara avui en dia es perd, i més sobretot amb la fragilitat del digital, perquè si el fotoquímic era fràgil, el digital realment és gairebé eteri, no? Podríem dir, perquè s'ha desmaterialitzat. Un altre dels objectius era proporcionar oportunitats per celebrar aspectes específics locals, nacionals o internacionals del patrimoni, com una mica el programa Singulars, que ara tot seguit us ho explicaré una mica més. Un tercer objectiu era intentar destacar l'accessibilitat dels arxius. Hem de dir que hi continuem treballant, poder no és un dels nostres punts forts, però ens trobem els arxius fílmics d'arreu del món amb un repte immens, que és conciliar el dret de la ciutadania a tenir accés a aquests materials amb els drets dels autors. I llavors la majoria de les obres cinematogràfiques continuen protegides perquè passen normalment a domini públic al cap de 70-80 anys de la mort del darrer autor, i el cinema en poc més de 100 anys està majoritàriament encara protegit. Cosa que ens sembla perfecta, però vull dir que és difícil de vegades facilitar aquesta accessibilitat que avui en dia la gent com exigeix a una institució pública. Quart punt, atraure l'atenció dels mitjans de comunicació. Bueno, amb les qüestions relacionades al patrimoni. Crec que mica en mica ens anem trobant, no?, el forat dintre d'arribar gràcies als mitjans. Potser la mostra que hem aconseguit aquests darrers anys ha sigut el cinema, per la història del cinema a Catalunya, Retrat intermitent, que es va fer amb coproducció de la Filmoteca de Catalunya i TV3. Cinquè, millora la condició cultural del patrimoni audiovisual. Podent aquí, la llei de cinema ha sigut com el tom, no? De dir, finalment una llei el 2010 ens va equiparar amb la resta de patrimoni cultural. I per últim, posar de relleu el patrimoni audiovisual en perill, especialment en els països en desenvolupament. Des de la FIAF, totes les filmoteques, centralitzem una mica els esforços, però també hem de tenir en compte no només aquests casos en vies de desenvolupament, sinó també en situacions de vulnerabilitat, com poden ser guerres, desastres naturals o crisis polítiques. Mira, ara mateix parlàvem de la Cinemateca Brasileira, que està passant realment una situació i que estem fent entre tots, estem com donant suport per revertir aquesta situació. Bueno, doncs, a part d'aquest any del dia en qüestió, la UNESCO, des de fa uns anys, tria com un tema. I aquest any ha triat el patrimoni audiovisual, la teva finestra al món. I a partir d'aquí, doncs, arxius d'arreu del món, doncs, intenten buscar aquesta idea com a leitmotiv, no? I és que els materials audiovisuals ens mostren fets i gens d'arreu des de la ficció o des d'una realitat atrapada pel seu temps, no? Però aquestes imatges i sons ens mostren, ens parlen i ens permeten connectar no només amb, que és el que quan veus la pel·lícula que et quedes atrapada, no? Que les pel·lícules que et sents que et parles, que connectes amb la gent no només llunyana, sinó també llunyana en el temps. Llavors, aquesta finestra al món, els singulars, és una mica aquesta varietat, no? El 2014, com us deia l'Esteve, vam començar amb els bàsics, que era un programa de cinema català a partir de 23 títols, que els vam organitzar en 12 sessions i 5 àmbits, i que volíem reivindicar internacionalment la varietat i la riquesa del nostre cinema. En aquesta mateixa línia, avui presentem Singulars, que és una selecció de pel·lícules dels nostres fons, però no necessàriament catalanes, però que
són especials, els diem singulars perquè tenen alguna cosa o fins i tot extraordinària, no? I han estat seleccionades per formar part d'aquest programa. Són 20 sessions que inclouen 15 llargmetratges i 25 curts. La pel·lícula més antiga és del 1931, i res, us faig una mica de comentaris perquè no ho comentaré a les 40, però la pel·lícula més antiga que hi ha en el programa Singulars, no en el de Bàsics, és la Proclamació de la República Catalana. Només dir que aquesta restauració es va fer gràcies a una còpia salvada d'un contenidor que una persona va replegar al carrer, i era una persona que recol·lectava del carrer coure. Va tenir la sensibilitat per agafar-la i pensar, ostres, això és una pel·lícula, i ens la va portar a la Filmoteca. Bueno, és aquestes històries que és important, la pel·lícula, molt, però també és que hi hagi aquesta sensibilitat per recuperar el patrimoni. La més propera és del 2010, i és Bicicleta, Cullera i Poma, de Carles Bosch, que també apareix un altre president de la Generalitat com a protagonista, però que té realment la memòria com a eix argumental, cosa que fem una mena de tancament, no? Entre molts altres títols, perquè ja us deia, no us destacar poder, Siega Verde, del 1961, amb el Pirineu com a protagonista, que algunes vegades l'hem passat aquí, i dirigida per Rafael Gil, un realitzador prolífic durant el franquisme, i que va ser doblada al català el 1967, i llavors ja es va conèixer com a Bermador. I és una pel·lícula realment especial, aquest doblatge en plens anys 60. També podeu trobar el darrer melodrama de l'italià Materazzo, del 64, i també moltes curiositats tècniques que fan de les pel·lícules realment coses una mica especials. Còmic Digital Day, d'Antoni Martí, que es va rodar amb Super 8 mil·límetres, o els curtmetratges de l'Isassi en Tecniscope, que era aquell panoràmic ideat a Itàlia per estalviar una mica de negatiu de càmera. O l'espectacular El lago de los cisnes, que em sap greu, però que és cinefotocolor i 3D, i dirigit pel Rovira Belet el 57. El lago de los cisnes, per exemple, està posat en una sessió que està vinculat a les arts i comparteix sessió amb Antoni Tàpies i un Buñuel que retrata la família del Salvador Dalí. També tenim animació, tant amb un llarg com amb un curt, que donen fe de la diversitat i de la riquesa dels dibuixants a casa nostra, com Escobar, com Ja, el Jordi Amorós, o Pepita Pardell, que reivindiquem tot i no està acreditada en els títols de crèdit. I és que dels 40 títols, només 6 han estat dirigides per dones. I per això una de les sessions més singulars és la dedicada a elles, que li diem, que és Elena Lumbreras i Emma Cohen, que us avanço que tenim previst que el desembre, perdoneu com ho feu, costa, el desembre farem una presentació de la seva obra, que recentment hem recuperat, les tenia que fer el juny, però bueno, en fi, ens anem adaptant a les disponibilitats que tenim. Per últim, vull dir, tenim això, no sé si està a disposició o si n'hi ha alguns, però bueno. No el podem distribuir de moment, però estarà a la web en molt breu. Com deia l'Esteve, igual que Bàsics, té aquesta voluntat de també internacional, no? I gràcies al Banc de Sabadell totes les pel·lícules tenen subtítols en anglès, francès, si és en català, en castellà, i per poder anar voltar tant com sigui possible. I també és la idea aquesta, igual que Bàsics, no? De que la gent agafi el que més li convingui, no? De si està tractant un tema o un altre, anar fent, o sigui, facilitar que el cinema català estigui present de manera el més fàcil possible a les filmoteques o institucions d'arreu del món. Això també ha estat gràcies a la col·laboració de tots els productors i dretavents d'aquestes pel·lícules que ens les han cedit amb aquesta complicitat de difusió del cinema català, perquè la filmoteca conservem per difondre, no? I al final aquest és un dels objectius d'aquests programes. Per últim, volia acabar amb una cita que ha fet la directora general de la UNESCO en relació al dia d'avui, l'Audrey Azoulay, del poeta i també director general de la UNESCO als anys 40, Jaime Torres Bodet, en motiu del Dia Mundial del Patrimoni, com us deia.
llegeixo en castellà, que és com és la cita, aquell és el poeta mexicà. Los archivos no son vastos cementerios, son lugares cruciales para la continuidad de la conciencia humana. Para ello tenemos el deber, para con las generaciones futuras, que este patrimonio tan específico y excepcional, a la vez que frágil y tecnológicamente desafiante, de darle la atención especial que requiere. Dir-vos que des de la Filmoteca ho continuarem treballant, tot i que aquest senyor ens ho deia als anys 40, no? Però és increïble la visió, no? Et sorprèn les paraules en aquest sentit de tenir aquesta vista de llarg recorregut. I més o menys res més, perquè sí que tinguem temps de veure la pel·lícula i poder tornar a casa tranquil·lament amb la situació que estem. I us passo la paraula a la conservadora de la Filmoteca, a la persona que ens guia moltes vegades i ens inspira a totes les coses que fem al Dosterra i les restauracions i preservacions. Deixo la paraula a la Rosa. Gràcies. Bona tarda. Jo faré una mica de context de l'último sábado, i que segurament coneixeu, però a mi nivell d'introducció. L'último sábado va ser el primer i l'únic llargmetratge en 35 de Pere Balanyà, però quan el 67 s'estrena, ell porta gairebé 20 anys dedicat al cinema. Enginyer industrial de formació, amb un treball de final de carrera dedicat al cine fotocolor i amb un altre treball amb un projecte d'una instal·lació cinematogràfica, Balanyà s'inicia a principis dels 50 en el cinema amateur i ho fa al SEC, que era el nucli del cinema amateur català. Havia creat el SEC la seva secció de cinematografia el 1932, i és allà on el 52 ell és un dels fundadors del grup La Gente Joven del Cine Amateur, que són això, un grup de cineastes joves units per la manera de veure cinema, per afinitat generacional, pels temes que els preocupen i pel cinema que els agrada, no? És el grup format per Jordi Feliu, per Pere Balanyà, per Jordi Juyol, que fan... que es distancien d'aquesta generació del SEC, d'aquesta generació clàssica de cinema amateur, i fan films col·lectius o s'ajuden i col·laboren en els seus films individuals. El grup es dissol el 1958, quan Feliu i Balanyà, buscant la professionalització, es matriculen a l'Institut d'Investigacions i Experiències Cinematogràfiques, el que després serà l'EOC, l'Escola Oficial de Cine de Madrid, on es graduaran. És a la sortida de l'EOC que pot aixecar el projecte de l'Último Sábado i rodar el llargmetratge. De fet, ja hi havia una versió de 1959 amb el mateix títol, l'Último Sábado, rodada amb reversible i 16. Aquesta pel·lícula es conserva a la Filmoteca, però malauradament incompleta, perquè falta la part del so. I estem fent aquesta recerca perquè és molt interessant, perquè és l'Último Sábado amb una primera versió. També una de les pràctiques de l'Escola de Cine en realitat és una versió també de l'Último Sábado, del mateix tema. La pel·lícula s'estrena al Windsor el maig del 67, a les cartelleres del film, i jo he apuntat el que podem veure aquí a les vitrines que ens han preparat la biblioteca, no? I també explica una mica com s'explicava la pel·lícula en el moment, no? Un film de la nova mentalitat del cine joven espanyol, un film realista, ausente de falsos prejuicios y pudores mojigatos, a cuyo estreno se han adherido todos los cineclubs de Barcelona. Aquesta referència és perquè l'Último Sábado va rebre una ferotge crítica del moment de la seva estrena per part del crític de La Vanguardia d'aquell moment, el crític cinematogràfic. Va ser contestat pel Balanyà amb una carta i també una carta de suport dels 26 cineclubs de Catalunya i en aquell moment 14 crítics, entre els quals Arnau Olivar, Guarner, etc. L'Último Sábado és un retrat de la Barcelona del moment, d'aquesta Barcelona de creixement urbà i de l'arribada de la immigració,
Jo faré servir així paraules de Martí Rom, perquè crec que resumeix també què és l'último sábado, no? És la història d'un noi d'extraradi que, com el Pijo Aparte de Últimes tardes con Teresa de Juan Mercé, que també va ser publicada el 66, es revela la seva manera contra la penosa vida que porten els seus veïns, els seus pares, treballadors que desfilen ordenadament cap als tramvies. La còpia que veurem està digitalitzada. És una còpia, és una reproducció digital, no, dels negatius originals que es conserven a la Filmoteca. També dir que la Filmoteca conservem part també d'aquesta etapa amateur, però que és necessari, com ens passa amb altres feines, és necessari engegar realment un treball de recerca i de digitalització i de valorització d'aquesta etapa amateur, que explicaria tot el conjunt de l'obra de Pere Balanyà. I estem començant. Res més. Bona visió. Gràcies. Benvingudes i benvinguts amb aquest acte de celebració del Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, que se celebra avui. Es va instaurar ara fa 40 anys, gairebé tants com d'existència de la mateixa Filmoteca de Catalunya, i per nosaltres és un referent, és el dia de l'any en què celebrem la feina que realment doncs, ens ocupa, que és preservar i després difondre el patrimoni cinematogràfic d'un país, que és tant com parlar de la memòria i de la identitat. Havíem previst que les dues sessions commemoratives fossin consecutives perquè fossin complementàries, però els darrers canvis d'horari ens han obligat a anticipar una de les sessions i, per tant, ens estem contraprogramant a nosaltres mateixos, però hi ha tanta gent aquí com a la sala del costat, on s'està també projectant un llargmetratge restaurat pel nostre centre de conservació. I abans de passar a la matèria, diguéssim, voldria agrair la presència del secretari general de Cultura, el senyor Lluís Baulenes, per la seva presència, pel seu suport a la Filmoteca i en aquest acte. De la mateixa manera, doncs, que també vull agrair la presència del director de l'ISEC i, molt important per nosaltres, la presència del president del Gremi d'Exhibidors de Cinema. Justament l'altre dia vam estar nosaltres en un acte organitzat en un cinema, diguem-ne, comercial. Avui ells estan a la Filmoteca. Això vol dir que les butaques són exactament iguals en un espai que en un altre i que tots dos compartim el mateix, que és l'exhibició cinematogràfica en pantalla, en públic i en condicions segures, com tots plegats ho estem fent. Dit això, la sessió d'avui el que vol també és presentar una iniciativa de la Filmoteca, una iniciativa que ja vam començar l'any 2014 amb un programa que es deia Bàsics del Cinema Català i que ara ho hem ampliat amb una segona col·lecció que són els singulars de l'arxiu de la Filmoteca. Amb això el que volem fer és tot l'esforç que s'està fent per preservar el patrimoni, donar-li visibilitat, i en aquest cas una visibilitat internacional a través de festivals, d'altres filmoteques, d'institucions culturals d'arreu del món, i que ha tingut, ara veureu, doncs una àmplia acollida durant aquests 6 primers anys i esperem continuar-ho. Per fer això ha estat essencial la feina del Centre de Conservació i Restauració. Moltes vegades es redueix la visibilitat de la Filmoteca en aquest espai, les projeccions en la seu del Raval, però la Filmoteca és molt més. La Filmoteca darrere té aquest centre que el que es dedica és a preservar el patrimoni i a posar-lo en valor. I per posar en valor també aquests singulars ha estat igualment essencial la col·laboració de la Fundació Banc Sabadell, que ja va participar en els bàsics i que ha mantingut aquest compromís amb el projecte finançant el subtitulat a l'anglès i al francès de tot aquest material perquè tingui difusió internacional. Dit això, us presentaré breument el que són aquests bàsics i singulars, per després donar la paraula a Xavier Càmera, el nostre conservador digital, que parlarà del programa específic que veureu avui en 4 curtmetratges, i tancarà l'acte el senyor Lluís Baulenes com a secretari general. Bé, això és el que presentàvem ara fa 6 anys, aquests bàsics del cinema català.
L'objectiu era crear una antologia de cinema català des dels orígens fins al present, per ser difós internacionalment, amb les filmoteques afiliades a la FIAF com a gran centre d'expansió. Llavors encara parlàvem de difusió de còpies analògiques, en aquests moments el DCP, el digital, ho ha monopolitzat tot, i estàvem parlant de 5 programes amb 12 sessions que equivalien exactament a 9 llargmetratges i 14 curtmetratges, subtitulats, com deia, a diversos idiomes. En aquí hi havia films de diverses èpoques, hi havia primitius, hi havia un programa sobre la Guerra Civil, hi havia grans clàssics del nostre cinema, com Los Tarantos, com La plaça del Diamant, com Vida en sombres, que ha estat una de les joies i revelacions en diverses filmoteques, i aquest programa, complet o amb diverses adaptacions, doncs s'ha vist des d'aquells moments, doncs s'ha vist en el Festival de Cinema Mut de Bonn, al Festival de Cine Recobrado de Valparaíso a Xile, a les Cinemateques de Luxemburg, a la Cinemateca de UCLA a Los Angeles, a la Cinemateca Mexicana, a la Cinemateca Nacional, al Festival de Guadalajara a Mèxic, a Oberhausen a Alemanya, un programa específic en el MoMA de Nova York, al Filmmuseum de Viena, a la Cinemateca Quebecois a Montreal, o al veí i entranyable amic Institut Jean Vigo de Perpinyà. També aquestes pel·lícules s'han vist a través de la Filmoxarxa, una altra iniciativa de la Filmoteca de Catalunya i de l'ISEC per difondre el cinema català pel territori. En aquests moments hi ha una sèrie de 6 programes integrats dels bàsics del cinema català dintre de la Filmoxarxa circulant pel territori. En aquest sentit, torno a recordar aquesta sessió, per mi molt simbòlicament important, de que una de les pel·lícules de la Filmoxarxa, Herois, una pel·lícula catalana de fa 10 anys, es veiés per primer cop dintre d'aquesta iniciativa amb un cinema comercial com és el Filmax a Gran Via la setmana passada. A partir d'aquí, d'aquesta experiència i d'aquest balanç extraordinàriament positiu, és quan ens plantegem aquest segon catàleg d'afegir-hi, sense renunciar als bàsics, afegir-hi els singulars. Què són aquests singulars? Una antologia de títols singulars o especials que tenen algun toc diferencial preservats al Centre de Conservació i Restauració. Hi ha pel·lícules majoritàriament catalanes, però també hi ha una pel·lícula marroquina, hi ha una pel·lícula italiana, és a dir, hi ha pel·lícules de diferents nacionalitats, però preservades al nostre centre. L'objectiu és el mateix, difondre-ho internacionalment, i es composa de 15 nous llargmetratges i 27 curtmetratges, dels quals 4 els veurem a la sessió d'avui. Què és el que hi ha? Doncs, per fer un repàs ràpid, això ben aviat estarà penjat al web i podeu consultar-ho, i els he titulat com a Realismes i Poètiques, Fuego a la Sangre, un iquino molt poc vist dels anys 50, el clàssic Vermadú, Ciega Verde, un dels primers doblatges al català dels anys 60 a partir de la novel·la i producció de Josep Virós, i en aquest sentit també un record per Jean Valéry, la protagonista que va morir fa apenas dos setmanes. El último sábado, de Pere Balanyà, que s'està projectant en aquests moments a la sala al costat. El certificado, de Vicenç Lluc, amb la Núria Espert com a protagonista. Mirades internacionals, un melodrama, l'última pel·lícula de Raffaele Matarazzo, una pel·lícula italiana, o aquesta sorprenent troballa, doncs, que durant mitja volta al món, de Quel que se venem amb sans significació, una pel·lícula marroquina prohibida al seu moment als anys 70 i que va aparèixer i hem restaurat al nostre centre de conservació. Abans i després de l'Escola de Barcelona, el primer Nunes dels anys 50, Lejos de los árboles de Cinto Esteve, o El vampir cua de cuc de Pere Portavella. Històries de la transició, Ic Digitur Dei, una pel·lícula d'Antoni Martí Gic, rodada amb Super 8, amb guió de Quim Monzó, una pel·lícula d'animació de Jordi Amorós, i el Manderley de Jesús Garay. Mirades d'autor, Los motivos de Berta, de José Luis Guerín, també recentment restaurada, El llarg hivern de Jaime Camino,
o Bicicleta, cullera, poma, el documental de Carles Bosch sobre Pasqual Maragall i la seva malaltia. Hi ha curtmetratges, hi ha una sessió que hem titulat Turistes i viatgers, de les quals avui veurem un exemple. Una altra sessió que hem titulat Elles, amb el qual hi ha dos cineastes, tres curtmetratges d'Emma Cohen, que els projectarem, és una sessió que teníem pendent des del mes de juny, i la projectarem el proper mes per presentar aquestes restauracions, acompanyada d'una pel·lícula militant d'Helena Lumbreras sobre la premsa als anys 70. Un apartat sobre les arts, del qual també veurem com a gran exemple aquest Llac dels Cignes, també de Rovira Veleta, rodat amb cinefotocolor i 3D, una raresa dels anys 50 i que avui veurem, i per això us hem distribuït les ulleres per poder-lo veure amb les seves condicions originals. També hi ha un curtmetratge sobre Antoni Tàpies i aquest Menjar en Garotes, que és una petita filmació atribuïda a Luis Buñuel als anys 30, mentre rodava L'Aix d'Or, i és una home movie rodada per Buñuel a casa de Salvador Dalí amb els seus pares, doncs, com a protagonistes, els pares del pintor, naturalment. De la República al feixisme hi ha un documental sobre la proclamació de la República Catalana l'any 1931. Ara, fa un moment, a l'altra sessió, Mariona Bruzzo, cap del Centre de Conservació, recordava que és una pel·lícula trobada en un container per algú que buscava coure, i que va tenir la sensibilitat i la inspiració de portar el material a la filmoteca, i gràcies a això es va recuperar aquest material tan valuós i tan històric com és aquesta filmació de l'any 31 amb el president Macià. Hi ha un curtmetratge didàctic també molt interessant de Vides Noves, que és una producció de la Bayer per difondre les atencions al nadó, molt didàctic, rodat durant la República, i aquesta transfusió de sang de Laia Films, que també veurem a continuació. I hi ha una sèrie de petits noticiaris feixistes abans del Nodo, doncs, que ja apuntaven la tendència de cap a on aniria el nou règim, que va perdurar durant 40 anys. Hi ha diverses mostres d'animació, que també en veurem un exemple, des d'anuncis publicitaris dels anys 30, produïts per una empresa alemanya d'un jueu fugitiu del nazisme que va estar un parell d'anys a Catalunya, fins a altres mostres de l'animació, que era un dels plats forts del cinema català d'aquells anys 40 i 50. I un segon programa d'animació. Això ja ha començat a circular, no ens hem esperat a tenir el catàleg i a llançar-ho oficialment. L'èxit desbordat a la pròpia empresa, que es diuen aquests casos, i concretament aquest llargmetratge marroquí, que el que es venim amb la significació, es va estrenar al Fòrum de la Berlinale del 2019 i des de llavors ha circulat, doncs, pel Cinema Ritrovato de Bologna, el Festival de Tànger, on es va estrenar finalment al Marroc en presència del seu ministre de Cultura, Marrakeix, Mar del Plata Argentina, etcètera. El Vampir Kodakuk recentment ha estat en una retrospectiva a Porta Vella a Londres, també ha estat ara al mes d'agost al Cinema Ritrovato de Bologna, i el Llac dels Cignes, el plat central d'aquest vespre, doncs el vam presentar amb roda de premsa fa uns mesos aquí, però no s'havia vist públicament a Catalunya, i arriba ja precedit per una estrena internacional en el Festival Lumière de Lió. I, per tant, doncs, aquest és el tret de sortida d'aquest projecte, i creiem que la celebració del Dia del Patrimoni, tot i ser en circumstàncies tan especials com les que estem vivint, doncs era una ocasió immillorable per llançar-lo i per presentar-lo públicament a mesura que les pel·lícules que encara no s'han vist, doncs, també les anem projectant en aquestes sales. Gràcies, i passo la paraula al Xavier Càmera, com deia, responsable conservador digital del nostre Centre de Conservació i Restauració, que és una de les persones, juntament amb la resta de l'equip, que ha estat al peu del canó de tota aquesta operació de recuperació d'aquests materials. Xavier, gràcies i endavant. Bé, benvinguts i benvingudes a aquesta sessió una mica típica del Dia del Patrimoni.
És una festa, diguem, per a les filmoteques i és un dia per reivindicar les nostres feines i les nostres tasques que fem, que són conservar, restaurar i difondre aquest patrimoni cinematogràfic. Llavors, aquest any presentem una mostra una mica eclèctica, però de quatre curtmetratges, que un és El lago de los cisnes, que ara us parlaré sobre la restauració. Després és un noticiari de Laia Films, que és Transfusió de sang, que és bastant idoni tenint en compte el temps on que estem ara. I després vindrà un curtmetratge d'animació, que és El cascabel de Zapirón. I conclourem amb una visita virtual a Tòquio amb un curtmetratge Tecniscope, amb el cinemascope econòmic, per dir-ho d'una manera, de l'Isashi Sasmendi, que també és força interessant. Per la part que em toca a mi, avui em centraré principalment en el tema de la restauració del Lago de los Cisnes i voldria explicar que ha estat un treball d'equip, principalment de tots els companys i companyes del Centre de Conservació que han treballat directament o indirectament, també de l'Àlex Rocosa, que es va dedicar a pell i ànima a fer la restauració digital dins del programa dels becats del centre, també el Manel Alminyana, pel que li tocava com a restauració de so, i fins i tot el Josep Maria Caraltó, que ens va ajudar, com explicaré més tard, al respecte. Sobre el tema del Lago de los Cisnes, val a dir que és un film força peculiar, per no dir molt peculiar, ja que es tracta del primer film rodat en 3D a l'estat espanyol. Només un any més tard que es rodés el primer llargmetratge a Estats Units en sistema Natural Vision en 3D per la Columbia. També és molt peculiar perquè és un dels 18 llargmetratges que es van rodar en el sistema Cinefotocolor entre finals dels anys 40 i principis dels anys 50. I també perquè, diguem que aquest títol ho té tot. Té el 3D, té el sistema aquest Cinefotocolor. El seu negatiu de so, com després explicaré, està en un format obsolet, que és un 17,5 mil·límetres, i també fins i tot a la mateixa imatge vam trobar plans en nitrat de cel·lulosa i en acetat de cel·lulosa. Per tant, era un somni per un restaurador trobar un material tan divers i tan fascinant com aquest. Per desgràcia només dura 12 minuts, però també és positiu perquè el mal de cap ens l'estalviarem. Llavors, sobre el Lago de los Cisnes, durant el rodatge, això es va rodar l'any 1953, al maig, concretament, als estudis Orfea. I això cal tenir-ho en compte perquè els estudis Orfea eren propietats dels germans Aragonès, que són qui es van inventar el sistema de cinefotocolor, que és una versió del Technicolor, però molt més econòmica, perfectament s'entenia pels temps en què vivien, però amb uns resultats força, força positius. Llavors, es va estrenar un mes més tard de rodar al cinema Windsor Palace de Barcelona, on, curiosament, un any abans s'havia presentat el primer llargmetratge 3D de la Columbia Pictures, que es deia Buena Devil. Val? Llavors, el que era molt clar és que l'ànima del projecte aquest del Lago de los Cisnes van ser Daniel Aragonès, com ja hi he explicat, i també Josep Arquer, que era un home de negocis del Gran Teatre del Liceu i, curiosament, també era el propietari dels cinemes Windsor Palace. Llavors, tot quedava una mica en família. Va ser justament en aquest cinema, en el Windsor Palace, on es va estrenar El Lago de los Cisnes, juntament amb el segon llargmetratge de la Columbia Pictures, en 3D, amb aquest sistema de Natural Vision que es deia Un hombre en las tinieblas. Havent dit això, van aprofitar que durant aquelles setmanes havia vingut al Gran Teatre del Liceu el Ballet Internacional de Londres, dirigit per la Mona Inglesby, que jo no coneixia, òbviament, però era una ballarina molt famosa, i van aprofitar per rodar amb aquesta companyia de ballet. Van encarregar el projecte a un jove realitzador
poc conegut llavors, però que es va atrevir a fer-ho, que va ser ni més ni menys que Rovira Veleta, i fins i tot va aparèixer com a ajudant de direcció el nostre estimadíssim Josep Maria Forn, que llavors era molt jove, però que també es va donar a conèixer amb aquest títol. Tots aquests coneixements de recerca, gràcies a la Rosa Cardona, que és la conservadora i que va passar moltes hores estudiant tot el que és el sistema de cinefotocolor, el sistema 3D i tota la història, ens ha permès poder restaurar aquesta pel·lícula i la podem gaudir avui. Segons la premsa, El lago de los cisnes es va rodar en una sola nit. Això és el que diu la premsa, però ja us fixareu que hi ha un parell d'escenes de dia. Llavors, no sé si es va acabar rodant en un mateix dia i nit o únicament, no sé com ho van fer, però el cas és que va tenir molt d'èxit de públic i de crítica. Es va estrenar el 9 de juny i va estar fins a l'agost aproximadament del 1953. Després d'això, li vam perdre la pista. Pensàvem que aquesta pel·lícula era una pel·lícula de Rovira Veleta de la seva primera etapa que havia desaparegut, que no existia cap material, fins que, afortunadament, quan va tancar un laboratori, un dels últims laboratoris a Espanya, la Filmoteca de Catalunya es va ocupar del fons de pel·lícules que hi havia al laboratori i fent els inventaris pertinents vam trobar El lago de los cisnes, vam trobar amb les llaunes originals i va ser una descoberta fantàstica. A més, afortunadament estava completa, hi havia els negatius originals d'imatge i de so, però per desgràcia no vam trobar cap còpia. Però, afortunadament, també, gràcies a la col·lecció de Joan Gabriel Terrats d'uns fotogrames, vam trobar 10-12 fotogrames d'una còpia de treball en color del Lago de los Cisnes, que ens va servir almenys com a una referència vaga per poder corregir el color. Per què? Perquè els negatius d'imatge del Lago de los Cisnes estan en blanc i negre. Us explicarem molt ràpidament el que és el sistema cinefotocolor i el sistema 3D. Van rodar amb una càmera, era una càmera doble. La càmera esquerra rodava el que veia l'ull esquerre i la càmera de la dreta rodava l'ull dret. Però fins i tot dintre d'aquesta càmera hi havia dues bobines. Una que al mateix temps filtrava la llum vermella i llavors capturava en una emulsió de blanc i negre tota la informació de color excepte el vermell, i en una altra bobina que hi havia just a sota hi havia un filtre blau que filtrava la llum blava i llavors capturava la resta de color. Tot això mitjançant un procediment fotoquímic que es feia després en el laboratori s'obtenien les còpies de color. Era un procés força complicat, val a dir. El tema de la restauració. El que vam fer és, vam escanejar aquests negatius d'imatge a una resolució de 6K, perquè us feu una idea, les còpies digitals que es passen avui habitualment als cinemes són o a 4K de resolució o a 2K de resolució, però amb aquesta amplada d'escaneig ens asseguràvem poder preservar digitalment, per una banda, El lago de los cisnes, i també ens permetia poder treballar durant la restauració còmodament, perquè després simplement ho reduiríem a la resolució de 4K. La part més complicada de la restauració va ser tot una mica, no complicat, però va ser com un tsunami, diguem, de petites etapes, com una volta ciclista, on la part final està a dalt i vam anar pujant a poc a poc. La part més crítica, diguem, el Tourmalet, va ser quan vam haver de combinar la bobina vermella amb la bobina blava, perquè havia de quedar alineat perfectament, perquè si no el que veuríem serien ombres i siluetes i seria infumable, no es podria veure la pel·lícula. Llavors, gràcies a la tecnologia que disposem en el Centre de Conservació i Restauració, això va ser possible i vam aconseguir alinear tant l'ull esquerre com l'ull dret els canals de color.
ja teníem mitja feina feta. Llavors, es va procedir a tota la restauració digital, vam eliminar les ratlles, brutícia, el que els restauradors considerem que són defectes que es poden eliminar, perquè, òbviament, en una restauració no es pot esborrar tot. Hi ha coses que estaven originàriament a la pel·lícula, que això s'ha de mantenir, és a dir, totes aquestes restauracions que a vegades es veuen a la televisió s'ha d'anar molt en compte, i això és una cosa que s'ha de reclamar especialment en un dia com avui. Un cop fet aquesta restauració digital, llavors vam passar a la fase, etapa de color, per poder atalonar o corregir el color d'aquest material. Afortunadament teníem aquestes diapositives i llavors les teníem just al costat dels monitors i vam calibrar-ho de manera que vam obtenir una aproximació, jo crec, molt fiable de com es va veure el Lago de los Cisnes. Un cop vam tenir això, vam procedir amb el tema del so. Sorprenentment, la restauració del so va ser la part més complicada de totes. Llavors, per què? El so, el negatiu de so, era en el format 17,5 mil·límetres. Això què vol dir? Vosaltres sabreu que una pel·lícula està en 35 mil·límetres. Els laboratoris d'aquella època, per estalviar, retallaven horitzontalment una pel·lícula verge a 35 mil·límetres i et quedava els 17,5 mil·límetres per poder estalviar i poder impressionar el negatiu de so, que només necessita una part de la pel·lícula. Què passava? Que no disposàvem de cap màquina per poder digitalitzar aquest negatiu de so. Tenim tenim els escàners, tenim telecines, tenim diversos equipaments, però no hi havia cap, ni tan sols maniobrant una mica, que poguéssim capturar-ho. Va ser gràcies a Josep Maria Caraltó, que ens va modificar ell, amb la seva edat, amb 90 i pico anys que tindrà, va modificar una màquina de captura, perdó, de reproducció de so magnètic, i va llimar peça per peça perquè pogués transportar el negatiu de so de 17,5 mil·límetres. Això no només ens va permetre capturar el so del Lago de los Cisnes, sinó que a més ens permetrà poder capturar i digitalitzar part del fons dels 17,5, dels negatius de so de 17,5 que tenim en el fons del 2TR, de la Filmoteca. Un cop vam tenir ja digitalitzat, capturat el so, el nostre company Manel Almiñana ho va restaurar i ja disposàvem tant de la imatge com del so. Finalment vam crear un DCP en 3D, que és el que veurem avui i que espero que us agradi. I res més, només avisar-vos que és una mica complicat veure amb mascareta i ulleres 3D. Us recomano, per no haver-vos de baixar la mascareta i fer trampes, que allunyeu una mica les ulleres i eviteu que se us esteli. D'acord? Gràcies. Passo la paraula a Lluís Balenes per tancar l'acte. Molt bé, moltes gràcies. Director de la Filmoteca, director de l'ISEC, cap del Centre de Conservació i Restauració del Patrimoni Audiovisual, responsable d'aquest mateix centre, responsable digital i conservadora, president dels Cinemes, bona tarda a tothom. En primer lloc, excusar la consellera. Havia de venir avui, però evidentment hi ha altres qüestions a nivell d'agenda que al final motiven que no hi pugui ser. En tot cas, és veritat que per mi és una satisfacció poder estar aquí precisament el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual. I quina millor manera que celebrar-ho que presentant aquest nou catàleg de la Filmoteca de Catalunya, Bàsics i Singulars. I també amb aquesta gran explicació que acabem de rebre. És a dir, jo penso que ens obre tots uns ulls i una necessitat també d'aprendre i de continuar escoltant. Segurament que haguéssim preferit més que haguessis continuat amb l'explicació que no pas sentir aquestes meves paraules. Però en tot cas és per anar avançant. Cultura bé essencial. Fa un mes, aproximadament, un mes i escaig, que el govern de la Generalitat de Catalunya ho va aprovar a nivell de govern i moltes persones van pensar que això era una declaració més i buida de contingut. Precisament ha quedat demostrat que, si més no, hem intentat nodrir-la de contingut
i precisament dotar-la de sentit per ella mateixa. I és així que s'han fet diferents accions. Una va ser incrementar l'aforament als cinemes o als espectacles, passant doncs, a una part de confinament de Catalunya o de zones que hi havia de 50 al 70%, o bé, fins i tot, doncs, un exemple el tenim doncs, aquest mateix cap de setmana, quan en principi doncs, totes les activitats s'acabaven a les 9 per ser a casa tots a les 10, i en canvi les activitats culturals es podien acabar a les 10 per ser a casa a les 11. Penso que aquesta és una manera precisament de preservar el que és el fet cultural. I també volia aprofitar per agrair-los a tots vostès, els espectadors, també aquest civisme que tenim a nivell de comportament. Quan nosaltres diem que la cultura és segura i que aquests espais com el d'avui doncs, són segurs, és perquè vostès ho fan segur, perquè evidentment doncs, realment tenen en compte el que és la distància, el rentat de mans i, per tant, el comportament cívic. El comportament cívic és el que ens marca cap on hem d'anar. I això no treu que estiguem en una situació límit, i això no treu que potser a vegades hi hagin altres decisions i potser no passarem molt enllà que seran decisions més dràstiques, però com a mínim hem anat avançant en aquest sentit. Precisament avui, el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, el que vull posar és en valor la importància de l'activitat del patrimoni, de l'activitat patrimonial de la Filmoteca de Catalunya i molt especialment la del Centre de Conservació i Restauració, com a preservadora de les imatges cinematogràfiques que donen testimoni de la identitat del país des de principis del segle XX. És la nostra història, és el que ens estimem, però precisament perquè ens ho estimem, perquè és el nostre patrimoni, sense una mirada enrere no podríem entendre el present i molt menys no dibuixar un futur, perquè el futur ens el marcarà el propi passat. Per altra banda, voldria subratllar la pertinença d'una iniciativa com aquesta, Bàsics i Singular, que permeten exportar una part d'aquest patrimoni en centres de referència d'arreu del món i també dintre del nostre territori. Abans ho deia el director amb algunes projeccions concretes. Pensem que la difusió és un element essencial per conèixer nosaltres i també per ser coneguts nosaltres arreu. Per tant, endavant amb aquestes iniciatives, també. Apostem per la necessitat d'incrementar un pla de digitalització des de materials analògics preservats a la Filmoteca, a fi de garantir-ne la seva visibilitat a l'era digital. Fins ara, la digitalització era important. Avui en dia hem vist que és essencial. És una necessitat passar aquesta digitalització. Fins i tot amb l'exemple que ens estaven explicant, a vegades per captar el so, necessitem recórrer a les persones que ho havien fet i que ho havien treballat, i aquest és un patrimoni que no podem perdre. Finalment, i per no cansar-los més i passar al que realment volem, dos agraïments. El primer és el suport a la Fundació Banc de Sabadell, que des de l'inici del projecte Bàsics el 2014 i ara amb els singulars. I finalment també a totes les persones que estan treballant al Centre de Conservació i Restauració, perquè sense aquesta feina, a vegades sorda, fosca, que no es veu, però que en canvi nosaltres avui la podrem gaudir, doncs no tindria sentit, perquè tot el passat se'ns esfumaria entre els dits. Per tant, moltes gràcies, gràcies per ser aquí, gràcies per gaudir del dia d'avui i passem a veure aquesta visualització dels singulars curts. Gràcies.